aquí hi ha un intent en aquests moments d'apagar la llum del debat. Han baixat el tema, han baixat la tensió, però estan treballant. I estan treballant bàsicament per portar l'abocador a escó. Estan buscant eufemismes, fórmules, perquè hi ha dos elements de pressió perquè vingui a escó. Un, evidentment, ja el sabem, són els interessos de Madrid, que és que volen fer un magatzem, volen instal·lar un magatzem. El segon és els interessos que tenim a casa. I a casa els interessos tenen dos noms. Per una banda, les companyies elèctriques i els seus tècnics, que volen seguir vivint a Catalunya, perquè Catalunya es viu molt bé i per tant volen l'abocador a prop per poder seguir allà, però no viuen a Escó, viuen a prop de Tarragona, viuen a prop de Barcelona, a Escó no hi viuen. Però hi ha una pressió de les companyies elèctriques perquè sigui l'abocador a casa nostra. I el segon front des de casa és l'interès de l'Associació de Municipis Nuclears, que té interessos econòmics, i ho dic clar, i ho dic claríssim, té interessos econòmics en que l'abocador vingui a Catalunya i concretament a Escó. I aquests són els dos elements d'interessos, el territori, els interessos d'equilibri, les potencialitats, els perills que té potencials la instal·lació de l'abocador a Escó, que hi són, això no es té en compte. Aquí el que prima són els interessos d'una sèrie de senyors i senyores, en aquest cas de les companyies elèctriques i de l'Associació de Municipis Nuclears. Més clar no podem parlar. I per tant nosaltres el que demanem és que tant Convergència i Unió com el Partit dels Socialistes deixin de jugar a l'ambigüitat amb aquest tema. I convertirem el debat sobre l'abocador de residus nuclears d'Escó en un element de campanya. I volem que es posicionin dia rere dia durant la precampanya i la campanya, que ja estem patint, la precampanya, volem que es posicionin dia rere dia, que no intentin deixar passar les eleccions, i aquest és el perill que tenim damunt de la taula, que no intentin deixar passar les eleccions perquè amb una hipotètica nova majoria o amb un acord entre socialistes i convergents, un acord de baixa intensitat per a algunes coses com les qüestions socials o l'equilibri territorial, però de molta alta intensitat i mai tan ben dit en l'àmbit d'energia nuclear i de residus nuclears, acabin buscant un acord. I per tant, abans de les eleccions ha d'haver-hi un posicionament clar i ferm de cada partit. El d'Esquerra Republicana és clar i meridià. Avui signarem un compromís solemne com a Esquerra Republicana amb les Terres de l'Ebre. Perquè també volem dir una altra cosa, és signar per les Terres de l'Ebre, és signar per Catalunya.